I ara aquest tema és una composició original nostra que vam estrenar ja l'any 99 quan vam celebrar els 30 anys del famós concert de Duke Ellington a Santa Maria del Mar, amb la Coral Sant Jordi, alguns suposo que ho recordareu. I aquest tema està dedicat a un personatge que va passar desapercebut, que va tenir la seva importància en l'èxit d'aquest concert. Era un tal Tom Willi, el Tom Willi era el copista del Duke Ellington, i el Duke Ellington l'enviava a la ciutat en un moment de donar un concert amb una coral perquè assagés unes setmanes abans amb la coral i els indiqués la manera de cantar. I aquest Tom Willi va assajar amb la Coral Sant Jordi, aleshores dirigida per Oriol Martorell, i veu que van ser uns assajos molt divertits, molt salats, molt pintores, res del convencional, sinó molt diferents. Llavors havien dedicat aquest tema a Tom Willi, seran els saxos, o la secció saxos, que faran com de cantaires de la coral, i serà el Marc Trepat, el trombó, que farà Tom Willi increpant els cantaires i dient-los com ho havien de fer per cantar la música de Duke Ellington. Tom's Whale. Thank you.
Gràcies.